a Ràdio Maricel, cada dia al matí amb nosaltres. Des del Centre de Reeducació de Vita al carrer Pau Barrabeig, número 16. Roman, bon dia, bona hora, bon any. Bon dia i bon any per vosaltres també. El Mundo, fa 2 dies. Una qüestió que ja havíem abordat en més d'una ocasió, amb un titular d'aquells que li agrada tant a en Roman per poder-ne fer, diguem-ne, una mica de contrapès. El titular és contundent: Niños mimados, adultos débiles. Niños mimados, adultos débiles, llega la, cometes, generación blandita, publicat fa 2 dies. L'inici d'aquest article, que ve il·lustrat amb la fotografia d'un nen mig plorós amb els deures de l'escola, diu textualment: Suma escolar. Padres que llevan la mochila al niño hasta la puerta del colegio. Más padres que piden que no se premie a los mejores de la clase porque los demás pueden traumatizarse. Más padres que le hacen los deberes a los niños que previamente han consultado en los grupos de WhatsApp. Igual, la suma de tots aquests factors, niños blanditos, hiperprotegidos y poco resolutivos. ¿Qué tal? Bueno, Déu-n'hi-do. La paradoxa... Somreies perquè segur que hi ha alguna part de raó per aquí dins. No, efectivament. És tot un perfil, no? de pares o de vincles paternofilials, però que coexisteix amb els clàssics, diríem, del tota moment, la vida. de pares que estan en una posició més ferma i més marcada, i amb d'altres tipus, però efectivament és una tendència. Saps que em cridava l'atenció especialment d'aquí? I jo em pensava que això no succeïa, però fins un dia que em van dir que sí. Els pares que demanen que no es premiï o que no es faci massa referència als millors de la classe o als qui poden treure amb millors qualificacions perquè la resta no se senti, vaja, que no es pugui traumatitzar, que no se senti menys tinguda. I es veu que això també passa. Sí, però diríem... Sí. Ara, justament, els pares intervenen a nivell d'escola molt. Diríem... Quan dius molt, vols dir massa? Potser en coses que no acaben de correspondre. Potser això no pot ser la petició d'un pare a un mestre, sinó que en tot cas hauria de ser algo a partir de l'AMPA, no? Dels canals, diríem, democràtics de participació. És que seguint el teu fil argumental de molts anys dona aquella certa sensació que s'ha canviat el punt de mira. Abans eren els pares els que miraven els fills quan les coses no funcionaven bé a l'escola, i ara sembla que els pares mirin els mestres per compensar si el fill o la filla les coses no surten bé, que el mestre n'és el principal responsable. A veure, sí, o pretenen que el mestre s'adapti a una visió que la idea és que és la bona. I en realitat, si visions bones no n'hi ha. I aquesta, jo més que siguin tous aquests pares, diríem, perquè també és deixar el fill molt desprotegit. No? O sigui, el que no permeten és que el fill justament suporti les frustracions de la vida. Què passarà a l'escola sense saber? O sigui, que hi ha altres que van millor o que ho fan més bé. Entenc que, o sigui, l'ideari de l'escola està escrit. És a dir, que els pares també trien les escoles. Fins a un cert punt, no? Però com ens deies tu, l'escola és el primer àmbit de socialització que tenim a la vida. Efectivament. I per tant, com a primer àmbit de socialització, que se suposa que hem d'aprendre és que tots som diferents, que tots ens hem de respectar, que tots hem de reconèixer la singularitat de l'altre
i que tots hem d'assumir que hi ha persones que són més capaces de fer determinades coses com n'hi ha persones que són capaces de fer determinades altres. Efectivament. I s'ha acabat el què, ja. I això és el que es trobaran a la vida, també, que del que es tracta no és de negar les diferències o d'amagar-les. I això sí que és bastant general, perquè aquí també hi ha una certa negació de la diferència entre l'adult i l'infant. Es tracta el nen com si fos un altre adult, o com si tots fossin infants, no, és igual, però l'assumpte no està en negar les diferències, sinó en no fer de les diferències l'element fonamental, és a dir, ideologitzar les diferències o conceptualitzar-les de manera tal que el que es valora i el que es premiï és el que treu les bones notes. No? O sigui, un treu bones notes i això té un valor, però hi ha altres coses que també tenen valor. I aquí és on entra la línia educativa. Però diríem, amagar o no fer notar o que no es vegi, clar, és fer una espècie de realitat de disseny com si el nen fos incapaç, diríem, d'encaixar això, les coses de la vida. I aleshores sí, hi ha una certa pretensió de fer la vida a la mida de lo que es pensa que el nen, de lo que alguns pares pensen, i alguns tècnics, i alguns professionals també, que afavoreixen aquest tipus de corrents. I fiquem una derivada aquí, no premiar les notes, però sí premiar l'esforç. Clar, però efectivament, però no, això ja està funcionant de fa molt de temps. Sí, ja funciona. Perquè aquí és més, és com intentar amagar, que no es vegi, que no... Però em refereixo al cabal és l'esforç. Després de l'esforç, algun traurà o en podrà treure millors notes o en podrà treure unes notes... És relatiu. És relatiu? És relatiu. A veure, el que val és l'esforç. Diríem... Encara t'ho dic d'una altra cosa. S'ha de premiar alguna cosa? Val, ara sí, és bona la pregunta. Sí. T'ho dic així per allò que comentàvem, s'arribarà a l'escola i l'escola serà una forma diferent de viure, on el nen i la nena, com tots ho hem passat, es trobaran en un ambient en què ja hi haurà un cert esperit competitiu en algunes coses, en què hi haurà unes demandes d'obtenir resultats per una altra banda, en què n'hi haurà una altra que serà socialitzar. S'ha de premiar alguna cosa. A veure, comencem per lo de l'esforç. Sí. La valoració de l'esforç, el reconeixement, perquè jo crec que és molt més el reconeixement que no premis. Diríem que la motivació ha de ser intrínseca. Quan més externa sigui, pitjor. Clar, si és per premi que es fan les coses, poca internalització hi ha del concepte, del contingut, de l'activitat, del valor que hi hagi allà. Per tant, entre les nostres adquisicions des que som petits hi ha la motivació personal a l'hora de fer les coses. Hi ha la satisfacció... La satisfacció de fer les coses... De fer les coses tal com se li demanen. I en aquest tal com li demanen qui? Pues, bàsicament els pares, que són les persones que més estima, i el premi és això, és la satisfacció d'haver complert. Sí, i la satisfacció que troben els pares. Quan els pares, si per exemple els pares diguessin sí, però has tret un 9, si treus un 9 perfectament pots treure un 10, clar, aquí ja la satisfacció ja no està molt clara, no? És a dir... S'està fent malbé, allò clar, que... Efectivament, aquí no hi ha massa premi. D'acord. Dic perquè si no entrem quasi en ensinestrar més que en el criar o educar, no? L'educació no és la d'un gos. I inclús el gos també es queda molt content amb... Per un moment m'hi ha fet pensar, quan parlàvem de premiar, doncs allò, fas una cosa, doncs au, té. Efectivament, bueno, això també és tot una corrent en psicologia, lindant amb la necessitat. És una cosa, com deia una companya, és el cretinisme, no? Què és això? És inflar l'ego. D'acord. No es pot estar perpètuament... És que és ridícul. És ridícul.
és que és ridícul, a veure, ai, que bé, i que bé, i que maco tot, però és que va una mica en la línia aquesta blandengue. Per això t'ho deia, En aquesta, no sé si aquesta terminologia és bona o no, però en aquesta línia, ai, que tot està tan bé i que tot és tan bonic, que arriba un moment que hom ja se sent absolutament fatigat de veure coses tan boniques i tant d'això, no? I cotoflux per aquí, exacte. Cotoflux per allà. Protegir la infància no vol dir crear un univers de disseny al voltant d'un nen. Els nos... Un univers fals, suposo? Clar, és que aquest és el problema, és que és una fal·làcia, és una fantasia parental. Són els pares que tenen aquesta fantasia. El nen no és responsable de les fantasies. Clar que les té, justament són els pares els que els han de portar el principi de realitat al nen o a la nena. Mira, en aquesta línia... Els pares no han de portar la motxilla. Per què? Perquè, a veure, diríem, si és molt petit, si porta un dia que ha passat no sé què, si hi ha una circumstància... Ara... que per defecte... Clar, o sigui, qui ja té que portar la motxilla, però a part és una bona metàfora, no? Sí, perquè la motxilla vol dir... Cadascú té la seva motxilla, i els nens també tenen motxilla, diferent que la de l'adult, molt diferent, però també en porten una i l'han de portar, i han de portar la seva motxilla, perquè és que... La motxilla física i la de la vida, La de la vida, sí, aquesta, l'han de poder portar. Han de poder saber que hi ha nens que, bueno, que no sé, que et fan mal, o que són més cruels, o que són o que no t'agraden, o que no et tracten bé. Bueno, tot això, i han de saber manegar-se amb aquestes coses, i han de buscar recolzaments, i han de saber defensar-se. El qual no vol dir inventar situacions per fer-los passar per experiències constantment, o sigui, però tampoc l'anar traient tots els obstacles que hi ha, perquè si no, com experimenten, com aprenen, no? Inclús com els pares poden fer reflexions o poden ensenyar coses si no passa res. Han de passar coses també perquè els pares puguin explicar-li als fills coses de com funciona la vida. Estaries d'acord, per tant, amb la frase niños mimados, adultos débiles? No estaria molt d'acord, no, perquè jo no crec que això sigui mimo. No és un mimo. Abans diria consentits, no? Però és que, clar, estan consentits en el sentit de que no hi ha una línia marcada pels pares. Bé, no, al fons ens movem en el mateix, nens als quals o bé se'ls permet tot, o bé s'elimina qualsevol situació que sigui complicada per ells, etc, no? En què els pares gairebé exerceixen de criats. És com si el nen sapigués, no? Què necessita per la vida o què... Mira, una cosa que s'està veient molt ara i és, per meu gust, i no només pel meu, per d'altres col·legues també, altament preocupant. Nens o nenes de 4 anys que decideixen la seva identitat sexual. Aleshores és un nen que diu que no, que se sent nena i que és una nena. I aleshores els pares diuen, pues, si se sent una nena, pues comencem a vestir de nena i és una nena. I així, però pim-pam. No hi ha... I per què no? Hi ha aquesta qüestió. Començo encara una mica més enrere, perquè fora de la consulta potser costa una miqueta d'entendre això, en el sentit de si un nen... Aquests ni venen a la consulta, No. No venen. D'acord. T'ho pregunto en el sentit si un nen o una nena de 4 anys pot expressar aquesta convicció en veu alta de com se sent. Si és habitual en un nen de 4 anys que pugui dir això. No és el més habitual. No és el més habitual. Però passa. Per què deu passar? Perquè els nens tenen una... O sigui, van justament, tenen una... I t'ho dic des d'aquella ignorància de dir, està bé. Un nen ara ho pot dir, però no sé si els nens de fa 20 anys o 30 als 4 anys
podien deixar anar alguna reflexió en aquest tipus sobre la seva condició sexual, com ara es pot trobar en algun cas. En general, no deixaven anar moltes reflexions abans, o tampoc hi havia massa lloc perquè les deixessin anar. D'acord. És a dir... Per tant, en part respon a un context social, que és el que vivim ara. Absolutament. A un ordenament simbòlic que és el que és, direm, és el que sosté l'ordenament social i el cultural. És a dir, abans és els nens van de pantaló curt i porten i juguen amb pilota. I van de blau, nenes van de... Exactament, i el color i això... Clar, d'això, que és una cosa absolutament rígida i maniquea, es passa a l'altra punta. No? I per què? Si el nen vol anar de faldeta, no pot anar de falda. A veure, per què l'hem de retallar, no? La llibertat del nen? No? Per què? Per moltes raons, per un munt de raons, que jo et diria, això posat en pares de fa 20 anys o de fa 30 anys, no s'ho creurien. No? I ara és, i per què no? I molta gent que diu, clar, també és veritat, per què ha de... Si no sé... Clar, però pensa que un nen, una nena de 4 anys pot definir la seva identitat sexual amb 4 anys, és que vol dir que els pares ja han renunciat a una quantitat de coses, a ser adults, per començar, i a ser protectors, sobretot. El nen se l'ha de protegir, inclús a si mateix. Jo no vull dir que no puguin passar aquestes coses, però aquí se l'haurà d'acompanyar i s'haurà, diríem, d'interrogar què està passant. Si ja ens sembla entendre-ho ja, el problema no és que el nen digui aquestes coses, sinó el problema és entendre que als 4 anys aquestes coses tenen un pes de paraula de Déu, per dir-ho d'alguna manera. Tenen una transcendència aquestes paraules. Com si fos un adult que està dient, mira, ara jo m'he adonat, però no és cap adult. Diríem, què passa? Aquests pares, en certa mesura, també han estat potenciant alguna cosa d'una certa indefinició, probablement. Diríem, les rigideses... A veure, tots els nens tenen preguntes, curiositats en relació a lo sexual, sensacions, hi ha exploració. La pregunta de què és un nen i què és una nena la tenen, però diríem que passin coses al voltant d'això no implica donar-li carta de naturalesa, efectivament, a l'expressió d'un nen de 4 anys. Sí, tal qual. Ni aquesta ni cap altra, Sí, parlàvem d'aquesta com si un nen digués alguna altra cosa, no? Efectivament. Això no vol dir, suposo, no prestar atenció a aquestes paraules, tal qual, sinó contextualitzar-les on s'han de contextualitzar. I tu imagina que això, a més, s'interpreta ràpidament com una qüestió de transsexualitat. És a dir, que en realitat, hi ha un cos, hi ha una diferència, no? Una no correspondència entre el sexe biològic i el sexe psíquic. Però el psiquisme d'un nen de 4 anys està en plena construcció. És a dir, això és, des d'una certa concepció, un símptoma. És un símptoma com qualsevol altre. Potser després esdevé o si continua estructurant-se d'aquesta manera, acabarà sent que sí, però et puc assegurar que no serà en la majoria dels casos. Puc assegurar, podem fer la hipòtesi de que no serà en la majoria dels casos, que molts estarà mostrant altres aspectes del vincle en el qual justament una certa indefinició en la posició dels pares porta a aquestes no sé si confusions o aquestes indeterminacions. No, i té a veure amb el que deia l'article, els pares tous en aquest sentit, marcar, determinar coses. A veure, tornem a allò del Nadal, satisfer els desitjos dels nens, però els pares estan generant el desig en el nen, estan marcant el desig. No és que el nen ja el tingui,
sobretot quan són petits, els pares desperten desig, generen desitjos, amb la qual no és que el nen ja el tingui, és que sinó que els pares en el vincle i en la seva estimació interpreten, introdueixen, estimulen, i tot això va despertant determinats desitjos. De la mateixa manera que també frustren, prohibeixen, diuen que no, és a dir, determinen, són determinants, tant en un sentit com en un altre, tant en el sentit dels desitjos com en el sentit de les prohibicions i de les reglamentacions i de les normes i les obligacions. I això és una funció parental. I si no ho fan els pares, en algun altre lloc vindrà... El referent es trobarà en algun altre lloc. Efectivament. Abans un ho podia dir amb una certa contundència. Ara sembla que menys, no? Perquè fa l'efecte que el món ara, o la cultura actual, o en la que vivim nosaltres, el friquisme està com acceptat, no? Aleshores es pot ser friqui del que sigui, de lo sexual, de lo cultural, de la imatge, del fons, però també ens anem trobant que diríem que aquesta manca de referents, de determinants, de referències que determinin, no? On sembla que tot pot ser, o tot, hi ha com una espècie de laissez-faire, on tot està bé, o res està bé ni malament, sinó que les coses són. És que això, els pares interpreten el món i transmeten. Si els pares, diríem, no fan això, el nen queda molt més que obert, queda dispers, queda més perdut, i s'agafarà, el que trobi, el que pugui. Una altra cosa és que després cada nen o cada nena construeixi la seva pròpia personalitat i la desenvolupi en el camí que li vingui de gust. Absolutament. Que recordo que sempre ens has dit en més d'una ocasió que els pares també, que puguin exercir d'una forma molt, molt ferma una certa determinació en marcar les línies dels fills o les filles, després tots som un meló per obrir, i els pares també han d'assumir que aquest fill o aquesta filla no respondrà sempre a tot allò que ells han volgut determinar en algun moment, etc. Però creus, manifestes obertament que en una determinada etapa de la nostra vida tots necessitem uns referents molt marcats per construir la nostra pròpia personalitat en el futur. Per construir, diríem, els fonaments del psiquisme, no? que després ens permetran van donant lloc al caràcter, a la personalitat, a les maneres. Si això no es fa... Clar, si això no es fa, estem fent, o s'està fent una construcció psíquica sui generis. Diríem, mira, veiem, per exemple, ara una quantitat de pràctiques sexuals molt curioses. I sovint, vas escoltant, en gent més jove, o sigui, vull dir, 13, 14, una qüestió absolutament desafectivitzada, justament com si... És a dir, sense cap component emocional, per dir-ho així. Sense connectar amb tota la qüestió emotiva dels afectes, sense estar inclòs en un vincle format o establert, mínimament establert. És com una espècie, és treure-li tota la importància, tota la transcendència i convertir-lo en una funció més com qui va fer pipí o qui té com una cosa fisiològica, diríem, no? I es fan una espècie de jocs, però que són absolutament frívols, absolutament, però més que frívols, objectivants, no? Que és considerar objecte a la persona, però entre ells, i on la qüestió de la imatge és fonamental. Si poden, s'ho filmen, fent coses
que diríem que la satisfacció no està en la pròpia sexualitat, sinó en un manegament particular i curiós i diríem força insà de la sexualitat. No vull entrar en detalls, però és que ens ho trobem molt. La quantitat, per exemple, d'adolescents... És a dir, no estem parlant d'aquella eterna cançó, molt sovint ancorada també en una determinada època, en què si no hi ha amor, res de res. No, el que estàs dient és que tampoc es pot abordar una qüestió com la sexualitat sense que hi hagi la més mínima... Això, determinació o restriccions o condicions, perquè és que també fan falta inclús per la sexualitat i fan falta per la vida social. Efectivament, no vol dir que diríem que la sexualitat hagi d'anar junt amb l'amor. És a dir, no vol dir que hi hagi aquest component maximalista de si no, tal, res. Clar, pot anar per qui vulgui, per qui vulgui, perquè ho trobi, perquè ho aconsegueixi. Però és a dir, no t'estàs referint a això. No m'estic referint a això. És a dir, poden haver-hi relacions... S'està imposant una forma de banalitzar... Banalitzar és la paraula. Que és allò que és, diguem-ne, o que pot ser d'una transcendència importantíssima, o que ho és en la vida emocional de cada persona. Efectivament. O en la construcció de la nostra pròpia, del nostre propi caràcter. Sí. Com si diguessis, no podem tractar els altres com si això fos únicament un joc i jo et tinc a tu i ni els altres, ni ser jo. D'acord. No? També ni tractat ni ser tractat d'aquesta manera. Ni ser tractat d'aquesta manera, que és no despersonalitzant, no vol dir que no pugui passar en algun moment, però que d'una forma recurrent això sigui una manera de relacionar-se o d'establir... Sí, o que diríem que no hi hagi, diríem, cap judici o cap crítica o cap fre respecte a aquest tipus de pràctiques. Per què passa? Perdó? Per què passa això? Jo crec que passa per això que estem dient, que hi ha poques determinacions, hi ha poc fre, hi ha poc filtre. No en tothom, i no tots els pares, però diríem hi ha una certa tendència a aquesta permissiva o que determina poc o que marca poc que afavoreix aquest tipus de coses. Però, perdó, i també hi ha alguna des de lo social que va en aquesta línia, que va en aquesta línia on tot pot ser, on jo diria que la imatge sembla que és el que li ha de donar sentit a la cosa, i on la paraula i la significació està com en segon pla. Seguirem divendres que ve, però si ens escoltéssim una mica més, no ens tractaríem d'una forma tan banal a vegades o tan simple? Si ens escoltéssim una mica més, no ens tractaríem d'una forma tan banalitzada moltes vegades? Ho agafaré, fixa't, tal com has dit, si ens escoltés seria si cadascú s'escoltés més a si mateix i s'escoltés als altres també, podria també escoltar més als altres. Aquí efectivament hi ha una espècie de sordera, de no atenció, de no registre d'una determinada dimensió. Perquè vull suposar que en la mesura que un coneix a una altra persona la tracta d'una manera o d'una altra. Clar. Si jo no et conec, doncs mira, però en la mesura que et conec vull creure que et sé llegir també emocionalment i per tant, diguem-ne, m'estalviaré de fer determinades coses o de tenir determinats comportaments. Efectivament. I voldré el mateix a la recíproca, no? Sí. Però fixa't, tu estàs posant, cosa que és comprensible, en una relació dual. Però és que aquí ens trobem relacions a 3, a 4, a 5, on lo grupal justament pretén com resoldre o diluir la responsabilitat individual. Fixa't que una cosa que apareix molt, que és el que t'anava a dir abans, és adolescents que et parlen, que t'arriben a dir que és que no saben si han tingut relacions sexuals o no, perquè com estaven tan borratxos no n'eren conscients. Sí, i això ho he escoltat més aviat en noies, no ho saben si l'han tingut o no l'han tingut. Dius, ostres, pues no, com si, no sé com dir, però i ho diuen, com un fet, i tampoc saben donar-li molta transcendència a aquesta qüestió.
No? Ves clar, si tampoc es recorda. Sí. Ojos que no ven, corazón que no siente. Ja. Sí. Tornem a estar en aquesta qüestió de la negació, sí, de diferències, de negació, de determinants que hi ha en la vida dels infants i de tots. Sí. Tots en tenim. Aleshores, sí, evidentment, i suposo que vas en el sentit que una cosa és tenir una discussió i no recordar-la l'endemà, perquè anàvem tots com un pet com un gla, que una altra cosa és tenir una relació sexual i no recordar-la l'endemà. Efectivament. Quan pot haver tingut, vaja, deixant de banda la qüestió emocional, conseqüències d'una altra mena. Això per una banda. I per l'altra, com a mínim l'endemà que et quedi una qüestió de dir caram, no? Sí. Però caram, com pot ser que jo arribi a aquests estats en què ho digui amb angoixa? Pues ni això. És com qui diu, això que dius tu, no sé què vaig dir, potser vaig dir alguna bajanada. Però no és el mateix dir una bajanada que tenir una relació sexual. 11, gairebé a les 11, 10 i 48 minuts, divendres que ve. Seguirem des del Centre de Reeducació de Vito al carrer Pau Barrabets, número 16. Roman, gràcies. Fins divendres. Fins divendres.